Dia simple. Mireu, us explico, us faig el vídeo aquest amb les coses que haureu d'anar fent aquesta setmana. Mireu, estic aquí a la pàgina principal. Feu-me el favor de seguir el ratolí. Aquí teniu totes les assignatures, sí? Aquí n'hi ha més encara. Així podeu accedir. Per exemple, si vull anar a English, clico aquí. I si vull tornar a la pàgina principal, vaig aquí. Sí? Des del mòbil us surt un desplegable al costat. Primer de tot, aquí teniu el correu, on ens heu d'enviar totes les coses. I aquí teniu un formulari, sí? Que us hem posat perquè escriviu les vostres adreces. Perquè hi ha nens i nenes que no en tenim, val? Per tant, això s'ha de fer. Després aquí teniu informació. I les activitats s'entregaran el 8 de maig, sí? Quines teniu? Doncs mira, comencem a cinquè. Cinquè tenim, primer de tot, a la pàgina principal, si jo clico aquí, formulari de correu electrònic, i ja em porta directament a l'activitat aquesta que us he dit. Com fer-se el carnet de la biblioteca online. I aquí us diu com fer-ho amb els tutorials. Recomanacions de llibres. Tot això és a la pàgina principal. Aquí hi ha una colla de recomanacions de llibres. A eBiblio, veieu que hi ha un enllaç, si ho clico. Com crear i escriure correus electrònics. Això són els tutorials que ens van fer amb Bashir i l'Emerson, Els teniu aquí. Per si algú de casa s'ha de crear un correu sí, sobretot si feu un que sigui amb els pares. Teniu aquí els dos vídeos, Vinga, més. Com enviar fotos per Gmail, és el que us vaig dir. A partir d'ara, ja fa dies, ja us hem deixat escriure moltes coses per WhatsApp, però hem d'aprendre a fer-ho per Gmail, a poc. I aquí teniu el tutorial que us vaig fer jo de com fer-ho des del mòbil, perquè això sempre ho fem des del mòbil. Sí, també es pot fer des de l'ordinador, però no cal. Normalment ho fem des del mòbil. Ho mireu. Ara comencem en català, sí? Tenim primer de tot una comprensió lectora. Si cliqueu, ja us porta a la comprensió lectora, sí? Agafeu, llegiu bé i us porta al formulari, Vinga. Una comprensió de l'1 de maig, que ara hi ficaré l'enllaç, que no hi és, les contraccions, que és la part més de llengua, ja ho posa, que és per cinquè, llegiu si és per cinquè o per cinquè i sisè, val? I aquí teniu la fitxa. Important, mireu el vídeo. Hi ha un vídeo explicatiu que us diu què heu de fer. Us el mireu. Sí? Vinga. I després, els que no hagueu fet el programa de ràdio, també cliqueu i ja us hi porta, Aquí hi ha tots els vídeos, com es fa, com es grava, els vídeos, i és tot. Us ho mireu i us escolteu tot, si no ho sabeu fer. Castellà, síl·laba tònica, género y número de los adjetivos y palabras monosémicas y polisémicas. Primer de tot hi ha l'explicació del que s'ha de fer. Veieu que us he ficat l'enllaç del diccionari de la RAE perquè hi ha exercicis que s'han de fer en diccionari i aquest és online i la fitxa. Sí que ja us hi porta. Comprensió oral. Oral vol dir que s'ha d'escoltar. Del Neolítico, així aprofitem de castellà i aprenem ja que va lligat amb medi social, que aquesta setmana ja veureu que hi ha el Neolítico. Doncs, mirar el vídeo i després podeu anar aquí. Sí, veieu ja el vídeo. Aquí teniu el vídeo. Primer us el mireu. És molt i molt senzill, Us el mireu i després feu la fitxa, val? Després, una altra del 68, que aquesta és ben complicada, que és extra aquesta, Vinguen. Més coses.
Una comprensión lectora del mayo del 68. Aquí la teniu. És aquesta. Sí? Agafeu i aquí la teniu. Hi ha una comprensió lectora i les preguntes. Medi social... English, perdó. Vale, English. Sembla que hi hagi moltes coses, però és tot una mateixa activitat, però ho he ficat separat per si ho voleu fer per trossos. Primer de tot, ja us porta aquí, English Food and Cooking. Això és de vocabulari, sí? Aquí hi ha el tutorial en anglès o en català. Us mireu el que vulgueu. Proveu en anglès primer i si no ho enteneu, fiqueu en català. Val? I s'han de fer aquestes dues fitxes que estan aquí o aquí. Sí? Si algú vol jugar més, hi ha el Quizlet. Però això ja us ho explica el tutorial. Per tant, la primera cosa que heu de fer és mirar el vídeo. S'entén? Mirar el vídeo in English o en català. Soc jo explicant-ho. Val? Més. Listen a recipe. Això és un listening. Heu de escoltar i anar ficant les preguntes. Sí? Ja em queda registrat. Ja ho he descobert com fer-ho perquè em quedi guardat. Per tant, feu bé perquè m'arriben les notes. No cal que poseu... el nom us el faig explicar al principi. No me fiqueu el cognom. I després aquí és la part més d'escriure, que és d'escriure la vostra pròpia recepta. Sí? És amb Live Worksheets. A veure. Write a recipe. Sí, veieu? Però tot això està explicat al vídeo tutorial. Ara no em funciona internet. Passa res. Val? Medi social. Com que vam fer el paleolític, doncs aquesta setmana el neolític. Sí? Teniu aquí aquest document, teniu primer el vídeo de castellà, que us pot anar bé per agafar una idea, i després... no funciona. Ja miraré per què no funciona. Hi ha aquest document que és molt interessant, va molt i molt bé. Ja miraré per què no funciona, val? Vinga. I amb això feu el qüestionari. I això és pels de sisè. Els de cinquè ja no us ho accepto, Ja fa massa temps que ho estem fent. Vinga. Més coses. Medi natural. Teniu aquesta setmana l'aparell digestiu i l'experiment de la duna. A veure si algú el fa i me fa el vídeo i si algú en troba algun altre. Mira la duna, que ens explica un experiment. Xulíssim, Que és aquest d'experiments amb densitat. De matemàtiques teniu exercicis. Sí, punt. Art. Hi ha aquest formulari així reivindicatiu de cartellismes que l'altre dia... No, encara no funciona. Ja ho miraré. I després, importantíssim, hi ha el concurs de portades de l'agenda pel curs que ve. Sí? El guanyador... No funciona internet. Com us deia, el concurs de portades per l'agenda de l'escola del curs que ve. És molt interessant. Aquest tema és Cuidem el nostre planeta. Us llegiu bé les bases i després ja ho posa, que ho envieu per correu, però que us guardeu l'original, perquè el guanyador necessitem l'original, Vinga. Música. Mireu l'apartat de música. Sí, el que us hagi posat la Bet. Educació física, teniu més reptes. Val? Aneu fent. A Manuel ja me n'ha enviat. Àgora. Els que feu els exercicis de l'apartat d'Àgora, recordeu que no tots els feu, doncs els teniu aquí. Aneu clicant. Pum, pum, pum. I taula d'acollida també hi ha exercicis online i formularis. Per exemple, aquí. Sí? Que ho podeu fer online. Vinga. Sisè. La pàgina principal el mateix que cinquè. De català, les comprensions també. Sí? Mateixa.
Què teniu diferent? La fitxa del subjecte, complement circumstancial, sí? I ja està. De castellà, teniu 3 fitxes del verbo, sí? Verbo sexto, sí? Fitxa 1, fitxa 2 i fitxa 3, Cliqueu. Recordeu que amb el Live Worksheets, quan acabeu, heu de posar enviar-me respostes i aquí ficar-hi la de l'Àgora, Ja ho sabeu, Neolítico, això és igual que la comprensió oral, igual que la de 5è, sí? Us escolteu primer el vídeo i després fiqueu play, i després doncs contesteu la fitxa, que és un formulari, val? D'anglès és el mateix, sí? De medi social teniu el neolític, que ja l'hem explicat, sí? És un formulari. La informació està aquí. El que passa és que he de mirar que alguna cosa no va bé. Ara ho corregiré. I les dones de la història, els que no ho hagueu entregat, sí? Aquí hi ha el document que heu de fer servir. De medi natural, el mateix que 5è, l'aparell digestiu i experiments amb la densitat, que podeu fer vídeos. A veure qui fa l'experiment aquest, també. Val? Vinga. Aquí. De matemàtiques, cliqueu i feu els exercicis que toquin. De música, feu l'activitat que toqui. Els reptes proposats, encara estem esperant vídeos. Aneu-hi pensant. L'apartat d'Àgora ja no ho ha de fer tothom, ja sabeu, només alguns nens. I els d'aula d'acollida, aquí teniu també exercicis online. I fins aquí la feina que heu de fer aquesta setmana, que s'ha d'entregar el divendres 8 de maig.